Estem aquí a Tinglev, Dinamarca, que hem vingut a certificar-nos en una missió amb el mecanisme europeu per poder certificar-nos com a equip STC grec, com a especialistes en avaluacions estructurals per donar suport a diferents equips USAR en l'avaluació de les infraestructures. Llavors, aquí en aquest campament ens hem ajuntat diferents països. Ens hem coordinat amb els equips d'Hongria i de França per disposar d'algunes zones comunes i, per tant, poder compartir alguns espais i poder realitzar el desplegament amb la major comoditat per tots. A nivell organitzacional, per poder garantitzar les telecomunicacions, hem portat aquí un satèl·lit de Starlink, perquè un dels objectius principals de la missió és que poguessin demostrar autosuficiència en un entorn on se suposa que no tindríem accés a qualsevol tipus d'infraestructura o instal·lació. Per aconseguir mantenir també la nostra energia elèctrica, hem portat 4 generadors que ens donen llum i accés a calefacció per totes les nostres bases. Per garantitzar les comunicacions en tot moment, tots els membres del nostre equip estaven equipats amb les nostres emissores. També portem telèfons mòbils i en el cas que tota la xarxa caigués, ens hem portat telèfons via satèl·lit per aconseguir que en tot moment puguem estar comunicats i l'equip estigui segur. Com podeu comprovar, aquí hem organitzat la nostra tenda de comandament, on es coordinaven totes les operacions, i en aquest costat tenim una tenda per avituallar-nos, poder descansar i poder parlar. Com podeu veure, aquí hem plantejat la zona de dormir i a nivell de seguretat hem definit l'EPI d'alta visibilitat, juntament amb aquestes jaquetes de plomes per aguantar les baixes temperatures. I tots els equips també disposen d'aquesta motxilla que li anomenem el Grab Pack, que és una motxilla d'autosuficiència perquè cada persona de forma individual, amb aquest identificatiu, pugui ser autosuficient durant un cert període de temps en el cas que s'hagués d'evacuar el campament en algun moment determinat. La missió ha estat un èxit. Els certificadors han avaluat tota la nostra actuació amb valoracions molt bones i molt positives en els diferents aspectes que havíem de cobrir, és a dir, tota la part primordial d'operacions, donar tot el suport a la capacitat operativa d'aquesta emergència. També ens han valorat molt bé tota la capacitat de coordinació, tant amb la pròpia agència local, amb els altres equips de bombers d'arreu d'Europa que estaven participant i també amb la capacitat de treballar amb el centre de comandament de Brussel·les. I també ens han valorat molt bé la part de logística, que ens ha permès mantenir tota l'operativa en marxa les 24 hores del dia durant tots els dies d'aquest simulacre en un terratrèmol de gran escala. A partir d'aquí, què vol dir? Que estem certificats pel Mecanisme Europeu de Protecció Civil, per tant, hem assolit els estàndards d'exigència que marca la Unió Europea per aquesta tipologia d'emergències i vol dir que a partir d'ara podrem ser requerits a qualsevol país del món que ho necessiti per atendre una emergència de gran abast. Pel cos de bombers és un orgull haver assolit aquesta certificació, la primera que s'aconsegueix, un equip que ho aconsegueix a nivell de tot l'Estat, i el segon equip que aconseguir-ho a nivell europeu, i sobretot agrair a tots els bombers que han fet una feina durant molts anys per aconseguir tenir aquests estàndards i poder arribar en una certificació com aquesta i assolir l'èxit que hem assolit.